Sabeu on estem? Si heu vingut a altres edicions del Fes Joc, probablement haureu dormit així mateix. Per això, la síntesi i la prestatgeria ens hem vingut a preguntar-li a la gent com està vivint este Fes Joc pandèmic. Voleu saber-ho? Acompanyeu-nos! ¿En directo ya? Estamos en directo. Uf, qué nervio. Què te pareixen el nou format de festivals així, tots assentats? A veure, és com sopar de pa i porta. Sopar de pa i porta, taula és de 50. I sí que de vegades que me falta, vaig a trobar a faltar el pogo, els concerts en primera fila votant. La veritat és que sí que estem sentats, però té les seves coses bones. La cervesa te la duen. O sigui, realment hi ha una aplicació en la que tu demanes cervesa, ve un camarero, te la du, no tens que anar a fer cues. Ben organitzat, està ben pensat, les tauletes, l'aplicació, està ben pensat. Jo crec que ho hem arreglat bé. El que fa les mesures, ens hem imposat mesures més altes que el que marcava la llei. Les distàncies entre taules són molt més grans de les que hauria d'haver. Ahir me van explicar els metres quadrats que tenia cada persona i era com, en el meu pis d'estudiant tinc menys metres quadrats. Fes Joc, vamos. A tope, un 10. La cultura es segurísima, vamos. Hashtag cultura segura. En cuanto a la organización, sí que es de veras que yo la terreta hasta la sustituiría per xespa artificial. No estaria mal, és un poc... Jo sé. Què estem demanant, no? Pues un poc de xespa. Jo demané molt. I també que hi hagi més futres, que ahir es van acabar les hamburgueses i no tenen figatells. A mi m'agraden molt els figatells, macho. Fem el que podem, no estem obligats a més. Molt bé, molt de gust. Estem en plena entrevista. En plena entrevista. A veure, que se m'ha bloquejat el mòbil. Nina acaba de treure una cançó. Mírame los ojos. Hem vingut a fer propaganda. Nina, com és d'important que el valencià estiga present als festivals? Buah, o sea, primer, el valencià és una llengua preciosa. Vamos, és que quan insultes, o sea, els insults són més preciosos en valencià. No vas a dir ara perquè hay horario de... Quin és el teu insult preferit en valencià? Hòstia! Hòstia. És important com ho dius, en plan, hòstia en castellà, però hòstia en valencià. La hòstia, o sigui, la hòstia, que se fomente tant un festival en valencià i que, joder, 15 anys, tio, o sigui, enorme fan i a partir d'ara pense vindre sempre. La gent aplaudís, està d'acord? Sí, o sigui, estan rebent en gratitud. Sí, moltíssimes gràcies, públic. Jo crec que és una cosa fonamental, perquè al cap i a la fi és la nostra llengua i l'hem de defendre i l'hem de mantindre i la música s'estima i l'estima per la llengua és fonamental. Aleshores crec que és superimportant que es mantinguen aquest format de festival. O sigui, els músics de la música en valencià són eixos transversals de la nostra vida i de la nostra existència, de les nostres vivències, i que gràcies per fer lo que fan, home, gràcies per fer lo que fan. L'important de valencià Los nervios, los nervios! Socorro! Tornarà el format tradicional del Fes Joc? Si no mala senyal. Estem o no? Estem? Vale. Pues jo és que vos anava a preguntar una anècdota graciosa que tinguéreu en el Fes Joc, però com és el vostre primer Fes Joc, alguna anècdota d'algun altre festival? Com a anècdota dir que ahir el primer dia van ser els últims en anar-nos del Fes Joc. Van tancar el Fes Joc. Van fer una mini rabeta amb el meu cotxe ahí fora i ho esteu convidats. Que això no se diu. Es diu tot, jo no me callo res. I ens vam apuntar al torneig de futbol sala que es feia dissabte de matí. Val? A més, els meus companys, els meus amics, eren tots futbolistes. Teníem un equip dissenyat per guanyar. I arribem i mos van eliminar per no presentar-nos. És que este home em supera a mi, Que un amic perda la xancla i aparega al fons d'un barranc, això és insuperable. Lo més random. Volem anècdota, volem salseïto. Salseo. Bueno, jo tenia molt de pixum, pis, i ningú
volia acompanyar-me perquè era de nit i aleshores jo volia que m'acompanyaren, no? Aleshores dic, bueno, pues vaig a pixar així. I vaig pixar en una tenda de campanya, que, bueno, en una tenda random. Si la persona que sap que he pixat a la seva tenda de campanya, demane perdó, val? Però, bueno, que sàpigues que he pixat a la teva tenda de campanya, d'acord? Sorry, not sorry. La meva anècdota del Feijó va ser que jo el primer any venia des de València i jo pensava que havia perdut les claus del meu pis de València d'estudiant pel carrer. Resulta que a l'any següent, o sigui, jo me vaig tenir que fer una còpia i a l'any següent me les vaig trobar en la butxaqueta de la tenda de campanya. I quan les vaig veure va ser com, vale, ara tinc 2 còpies, què faig? Les tenia de reserva i sempre realment mai les vaig llevar de la tenda de campanya. Aleshores, sabia que sempre anaven a estar ahí i sabia que després de Festivern o del Feijó, que de lo que siguera... Exacte. I bueno, a vosaltres que el projecte seguisca perquè és meravellós i dona gust veure-vos així. Ai, moltíssimes gràcies. Bueno, la promo. No fa falta que talles. Bueno, talla i comencem. Ja de perdidos al riu. Sí, talla.